Senyores, senyors. Aquest és el mirall. Aquest és l'home. Aquest és el millor amic de l'home. La psicoestètica ha parlat molt del mirall. Fins i tot després nosaltres parlarem d'aquest mirall i per què hem portat aquest mirall i un altre mirall. Fins al perruquer Josep Fontdevila, aquí present, va crear un mirall que és màgic 100%, el mirall d'en Fontdevila, que permet veure les dues accions que en un moment determinat pot tenir l'home i veure les seves irregularitats. No cal dir que vam fer uns actes o una convenció, un seminari de psicoestètica, deu fer uns 12 anys, en el qual jo li vaig encarregar a la meva pròpia filla que parlés d'un tema, li vaig encarregar amb ella perquè era el més arriscat, on s'havia de parlar de que no hi havia educació possible sense el mirall. Que s'ha d'acabar que hi hagin tan pocs miralls a les escoles. En aquell acte recordo que hi havia una pedagoga de Buenos Aires i ella m'ha escrit moltes vegades de l'eficàcia que té el mirall aplicat a les escoles, que ella hi té una influència. Però lo difícil que és per la societat fer-li entendre que el millor amic de l'home, com aquí també tornava a repetir la nostra presidenta, no és el gos, encara que el gos és un gran amic de l'home, sinó que és el mirall. Es deia en aquella convenció, i per fer-ne un petit record, un breu record, que sense una mare o algú que substituís la mare, que li fes veure a l'infant la seva imatge, sense que li fes veure la seva imatge amb el mirall en un moment determinat de la seva vida, que ara no hi entrarem en detalls, era impossible que l'home s'identifiqués amb ell mateix. I sense la identificació de l'home amb ell mateix no hi ha home possible. Però veus així que quan nosaltres ja havíem anunciat que avui tornaríem a parlar del mirall, passa el següent fet a una ciutat determinada d'Alemanya. Un nen l'abandonen els seus pares i aquest gran amic de l'home, sense que sigui el primer, que és el gos, se'n fa càrrec virtualment i l'alimenta i el cuida 3 anys. I el nen esdevé un gos. I declaren els psicòlegs en el moment que el poden recuperar per aquesta ficció sublim, que és l'espècie humana, que és la persona, que el nen no mostra cap moviment anímic a la vista de la seva imatge en un mirall. Li passa exactament com el gos. És un procés de la cultura, l'home. I sense psicoestètica no hi ha possibilitat fins i tot de comprendre la mateixa cultura. S'han d'imbuir del missatge que cada un de vostès té, de la responsabilitat que adquireixen cada nova sessió d'aquestes que van fent mortal aquest saló del bon moral. I ara, quan molts han vist que el diagnòstic psicològic deia que no tenia cap reacció humana, han vist que prèviament no hi havia hagut una mare treballada per la història i per la cultura, hi havia hagut, en lloc d'una mare, una degenerada que no havia posat davant del mirall el seu fill. És important o no és important el mirall? Aquí, jo que sóc un obsessionat del mirall fins a l'extrem, li deia ahir per telèfon amb el Iranzo, recordarà bé vostè que està aquí al fons, ara Iranzo, en serà testimoni, que jo hauria de deixar exactament tot el que faig per dedicar-me a escriure l'únic llibre que no s'ha escrit
humanitat. Una història psicoestètica del mirall. Què és el mirall per l'home? Qui ha pensat? Després veurem fins i tot com defineixen els diccionaris a tots els idiomes del món el mirall. És una definició ridícula, és una definició grotesca, és una definició per tornar-se a replantejar tota la cultura de l'home. Jo vaig trobar en un antiquari una peça per mi valuosa que era un mercuri que casualment vaig descobrir que aquest mercuri amb la seva versió original, perquè si bé aquest mercuri era de finals del segle XVII, era una peça anglesa de plata, aquest mercuri era el peu d'un mirall, perquè justament jo remenant molts papers, informant-me, quan estava escrivint un dels meus assajos més estimats, que és el mite de Sèneca, havia trobat que els miralls màgics que feien els romans hi posaven com a peu la figura d'una divinitat mitològica i amb molta freqüència Mercuri, que Mercuri, tot i que era el déu del comerç, amb la versió romana, amb la primitiva mitologia, la mitologia grega, era Hermes, que era el que trafiquejava amb les ànimes. I valent-me d'un dels nostres joiers, dels joiers que formen part de la nostra associació, el Josep Maria Vall, i en col·laboració amb la meva filla van refer amb el peu d'aquesta societat secreta anglesa que en les bones èpoques o en èpoques glorioses de l'imperi feia servir el peu. Havien reproduït el peu d'un mirall romà per convertir-lo en una mena de forma de lacrar i posar el segell d'aquesta institució misteriosa. Com que al Cèsar se li ha de donar el que és del Cèsar i a Déu el que és de Déu, vam reproduir el mirall romà amb tot el que tenia de la màgia que amb els seus orígens havia de tenir. És un mirall que hi ha una peça del segle XVII i una del segle XX, em sembla que ja ens ho perdonaran, i fins i tot potser els romans ens perdonaran, senyor Vall, els petits errors que hi hagin pogut tenir. Però ens serveix, i a mi em servirà molt, aquest mirall, per fer veure d'una vegada a veure si és possible entre els psicoestetes, el 80% dels quals són òptics, perruquers, sastres, budistes, joiers, etc., i que tots tenen d'elaborar amb un mirall, que el mirall és el millor amic de l'home, perquè sense mirall, entre altres coses, ni home hi ha. Evidentment que tots aquells que no voldrien que l'home sigui home són enemics del mirall. I així, sense entrar en detalls, jo els hi podria assenyalar una sèrie d'institucions, sectes, agrupacions humanes, on el mirall mai el trobareu per enlloc. Digue'm si tens miralls i et diré si creus en l'home. Podríem fer fins i tot aquesta frase. El mirall, doncs, veiem que, sobretot quan portava unes senyalitzacions, el mirall de la història, aquest mirall que aquí ens el trobaríem a Roma, però podria ser dels grecs o podria ser dels egipcis, etc. Quan portava una senyalització màgica, volia veure no el físic, volia veure l'ànima. Perquè enfront del mirall ens pot passar tres coses. Allò del nen alemany criat per un gos, no poder-se reconèixer, no haver-hi existència humana, només una existència animal. L'home ha tornat a la categoria de que allò que amb els seus orígens fem la literatura que fem era, i és fàcil que hi retorni, un mamífer, un simple mamífer. Pot passar una altra cosa, creure que la imatge que hi veu és la de la seva ànima, no la del seu físic, o veure's ja amb el mirall modern o amb una evolució amb el grau que la tenim ara, veure-hi
una barreja de fons i forma, etc. Però ja a través del mirall també veuríem l'evolució de l'home. I l'anirem veient en molts aspectes. Sense ell no hi ha possibilitat. El mirall podríem fer en una altra frase que fos ràpida, quasi en forma d'eslògan, per comprendre el nivell, fins i tot el nivell de civilització de l'home, és com pel metge el termòmetre per veure si té temperatura o no el malalt. Per què l'home primitiu hi veia l'ànima i no el cos? Perquè el fet més important de l'home amb la seva vida psíquica, encara que no ho digui, és que és un cert, que quan dorm, somia. Encara que hi hagi pobles que no destrien bé el somni de la son, la grandiositat de l'idioma català està en què distingeix bé aquests dos fets, estimat Serra, vos que sou lingüista, la son i el somni. Què és el dormir? El castellà no. Aquella frase que la vida és sueño i los sueños sueños son, no saps si Calderó volia dir que clapava més fort quan soñava fort, o bé si és que somiava, perquè l'expressió entre el somni i la son no hi queda clara. Llavors, l'home somia. Els somnis sempre han estat conceptuats màgics, menys una gran part del segle passat, que va entrar com una mena de moda molt materialista, a la qual no s'hi donava cap importància, i un psiquiatre vienès, Freud, es va fer famós a primers de segle publicant un llibre que interpretava els somnis. I a través d'ell hi posava com a bandera aquest fet estrany de l'home que no hi volem donar importància, però que li descobreix amb ell mateix uns mecanismes estranys. Bé, quina relació té els somnis i el mirall? Que l'home, quan somia, es veu, però ell se sent físicament allà on està. Sent el cos allà on està, i un altre que ell porta dintre, fora d'ell. Llavors, la lògica primera, la lògica primitiva, és creure que quan veu la imatge amb un mirall, no és ell, que ell està aquí, sinó aquella imatge que quan somia li volta per al món. Si tenen ocasió de conèixer alguns d'aquests evangelitzadors, d'aquests homes sants que abandonen la civilització i se'n van, per exemple, doncs, a l'Àfrica en pla de missioners, diran que a vegades hi ha hagut missioner que ha tardat 3 o 4 anys fent-li entendre a un negre que allò que veia no era l'ànima, era el retrat físic d'ell mateix, i en cas que hi hagués una ànima, era l'ànima i el cos, però no l'ànima sol. De fet, doncs, el mirall seria sempre màgic, encara que no es fes per aquestes possibilitats de perdre-t'hi. Hi ha d'altres de detalls que és màgics. I no els exhaurirem, perquè hem dit que es necessitaria sobre el mirall un llibre traduït a tots els idiomes vivents, perquè cap d'ells, ni l'anglès, ni el francès, ni l'alemany, tenen un llibre sobre el mirall, amics meus. I si no el faig jo, l'haureu de fer un de vosaltres. Però allò que la civilització mateixa es deu, fet en termes psicoestètics o no, és un gran anàlisi sobre l'home i el mirall. Els diccionaris són ridículs quan defineixen el mirall. Tots els diccionaris venen a dir això. Superfície llisa i polida que per reflexió del raig de llum dona imatges clares d'objectes. Ja em direu quins objectes intento veure jo amb el mirall. El micròfon? Intento veure'm a mi. Per què no surt aquí la definició que el mirall està creat per veure's ell, per veure's l'home, per descobrir-se l'home, que no té més camí per descobrir-se que el mirall? És més, fins i tot els procediments moderns, com podria ser la fotografia, com podria ser el vídeo, com podria ser el cinema, ja estan moguts per un altre home i aquest home pot ser manipulador. L'altre dia mateix em sembla que era l'Esteve Ferrer que em deia: tenies aquí un fotògraf de la premsa que anava fotografiant
I a mesura que et fotografiava només feia aquelles actituds que tu poguessis quedar malament. Quan tu tenies una actitud que podia quedar més bé, no te la feia. Aquell personatge podia buscar-me una actitud bonica o una actitud lletja meva, però no era el mirall. El mirall no m'enganya mai, no ens enganya. Els grecs, que ens ho van inventar, no diré quasi tot, però moltes coses, també s'atribuïen amb la fatxenderia que comporta ser inventor de moltes coses. És fàcil que després t'atribueixis més coses de les coses que has inventat. I els grecs es creien que ells també havien inventat el mirall. Després veurem que no el van inventar els grecs, però no importa. Ells creien que havien inventat el mirall. I com els màxims creadors de màgia religiosa que hi ha hagut fins a l'extrem de que comparat a la mitologia grega amb qualsevol altra religió, qualsevol religió sembla d'amateurs en comparació d'una religió de grans professionals, la grega. Doncs tenen una versió meravellosa per dir-nos quin és l'origen del mirall. Que com a mínim també tota la gent que fa psicocètica, sobretot aquests que cada dia teniu el mirall a davant, us l'heu de saber de memòria. I justament apel·la a un dels moments que fins aquells que no coneixen la mitologia grega, doncs n'empren una expressió que n'és filla d'aquest moment de la mitologia grega. Tots parlem constantment de que aquell senyor té un taló d'Aquil·les, perquè el taló d'Aquil·les de tal empresari és això, perquè el taló d'Aquil·les de tal polític és això altre. Qui era Aquil·les? I qui era aquest taló que tenia? Aquil·les era un fill d'una nimfa de Tetis i d'un home corrent, vulgar. I pel fet de ser fill d'un mortal, de no estar emparentat amb els déus, no tenia cap do de poder ser immune. Era vulnerable. I la seva mare volia que Aquil·les no fos vulnerable. I la llegenda diu que la mare, fent mans i mànigues perquè Aquil·les no fos vulnerable, el va banyar amb unes aigües màgiques que sabia que posant-lo dintre quedava invulnerable. Però naturalment, com que l'agafava per un peu, la part del taló el tapava i allà no li van tocar les aigües. La mare, però, era molt llesta i no es fiava ni de la màgia. Tenia la virtut aquella extraordinària que només l'han tingut els déus grecs i ningú més, per això d'ells va néixer a Europa. Era realista i va dir: no ens fiem tot de la màgia, no ens fiem tot de la màgia. I en certa ocasió, per abreujar la història, que Aquil·les havia de passar un mal tràgol, va encomanar-li al déu del foc i de la forja, l'autèntic sant patró de la joieria, entre altres coses, no el sant que els joiers venereu, sigui dit també, va recomanar-li a Fest, que els romans més tard en van fer, on van transformar el nom de Fest amb el nom de Vulcà, i que tots hem vist fins i tot amb les fulles de calendari. No cal tenir la cultura artística d'en Francesc Vicenç, estimat Francesc Vicenç, per saber o haver vist almenys 50.000 vegades aquell quadre de Velázquez que es diu La Forja de Vulcà. Va encomanar-li a Fest o a Vulcà, dieu-li com vulgueu, que li fes una armadura. Una armadura perquè era invulnerable Aquil·les, però a més armat per una armadura que li faria un déu, que era un déu una mica proscrit, perquè sembla que havia fet alguna cosa no massa ben feta i l'havia llançat de l'Olimp i es havia trencat una cama i a més era coix. Era un déu postergat i coix, o sigui, com aquell que se n'ha d'anar a l'exili i a més coix. Vulcà va fer-li l'armadura. I Tetis va voler provar, la va anar a veure.
Nàpols es conserva, tret de les runes de Pompeia, un marbre que és meravellós i que hauria de ser un dels primers gravats que s'hauria de posar en un llibre meravellós, que fos el mirall, i cada vegada que es digués el mirall, fer una salutació, com aquell que s'hagués de treure el barret si portessin barret, d'important que és parlar amb el mirall. Que es veu Tetis com està revisant l'armadura que està fet per Aquil·les. I aquest surt, doncs un escut, brunyit, com l'obra de Paix. I Tetis s'hi va veure reflexada. I aquí va néixer el mirall. Segons els grecs, perquè naturalment el mirall té una història per la qual només part de la qual, la mínima, la síntesi, que ha de conèixer tot psicoesteta, perquè el psicoesteta ha de ser un home que davant d'un mirall, com el sacerdot davant d'un altar, no pot fer mai botifarra, ha de fer una petita reverència, gairebé l'ha de reverenciar. Quan no reverencieu el mirall, difícilment, entre altres coses, podeu guanyar-vos la vida. I si us guanyeu la vida, és perquè el poble és bondadós i us paga sense analitzar-vos, que és el pitjor que pot fer el poble quan intenta comprar una cosa i no li serveixen a tenor d'allò que s'ha de fer. Sé que molts ja l'apliqueu molt bé. Us explicaré aquest fet només de passada perquè avui no és aquí. Entre els nostres associats tenim un hoteler de muntanya, que és un hotel molt maco al Pirineu, i l'altre dia encara em deia: des que he posat miralls al vestíbul, tots els meus hostes tenen, quan arriben a casa, passar uns dies, etc., un hotel de muntanya que s'hi van pla de descans, una altra sensació. Arriben a l'hotel i es veuen al mirall. Quan sortim, fixeu-vos que poca cosa quedaria aquest hotel si li treien aquell mirall que hi ha al vestíbul. Però sigui això dit de pas. Ara, per veure aquesta pròpia història, jo voldria que ara el nostre secretari ens passés, Núria, maca, sí, passéssim uns gravats on hi hauran vostès 4 moments històrics del mirall. Un mirall a Egipte, un mirall, ja el podem començar a anunciar, a l'edat mitja, un mirall a l'època del Renaixement i un mirall més o menys a l'època actual. Bé, també veurem que els hi hem posat justament una tarja del sastre Joan Estadella, perquè hi reprodueix un mirall que potser no queda massa ben, sé jo, per recordar-los una miqueta de que vostès, vulguin o no vulguin, no vostès, no diré tots, però un 80% de vostès sempre tenen un mirall davant, o almenys un 75%. Tenim en primer terme, perquè em sembla que gairebé ja tothom ho té, un mirall d'un relleu egipci que té exactament, segons ens diuen els arqueòlegs, 4.100 anys o més, però com a mínim 4.100 anys. Observis que aquesta senyora que estan pentinant té un mirall a la mà. Tampoc hi ha massa diferència amb aquest mirall reconstruït dels romans. Evidentment, altres pobles ens donen, com veurem després, presència del mirall. De la mateixa manera que hi ha qui fa la lluita de classes o divideix
el món entre uns i els altres, entre els alts i els baixos, els intel·ligents i els que no en són tant, entre els tímids i els audaços, etc, etc. També podríem reconèixer els pobles i es faria un bon estudi caracterològic dels pobles entre aquells que han estat primerencs coneixent el mirall i aquells que no l'han conegut i algun que encara avui dia se li fa difícil el reconeixement del mirall. Més tard que els egipcis, sembla ser que els xinesos també el van conèixer, però el van conèixer doncs 1000 anys abans de Jesucrist, o sigui que fa 3.000 anys que els xinesos, com a mínim, hi ha proves que testimonien que el mirall el coneixien. Dels xinesos i de la seva saviesa, dels antics xinesos, val la pena citar-ne només una sola paraula, una sola frase, un sol pensament. Els xinesos deien: quan hom no reconeix ja el mirall, és signe de tenir la mort molt propera. És a dir, quan una persona ja no es veu ell, ja sembla que ell era un altre, que tenia unes altres característiques, que ha anat envellint d'una forma estranya i que no es veu la seva figura, és que té la mort molt propera. Aquesta interpretació del mirall no és cap cosa fantasiosa ni que es tingui de vincular amb cap idea màgica ni amb cap mena de superstició. És una idea molt realista, potser una mica poètica, d'interpretar el mirall. Jo, 43 anys, dia darrere dia, diumenges a les nits i a vegades sense vacances a l'estiu, gent, i consultes, us puc dir, i hem vist la gent també com va evolucionant, aquell que l'hem vist més o menys de jove i que l'hem vist envellint-se, com passa això, és una senyal que s'avança fins i tot a les possibilitats del diagnòstic metge. De Grècia i Roma, per exemple, com a dues grans civilitzacions, ja hem dit que fins i tot els grecs s'atribuïen el mirall, dels romans doncs que en seguien el culte, adaptat a les seves maneres, però seguint més o menys les pautes que ja havia assenyalat Grècia. I els grecs, naturalment, ens van deixar el gran mite del mirall, encara que no és amb un mirall físic, ben fet amb una superfície polimentada d'or o d'un altre metall o de plata, com la plata aquesta, etc., sinó amb aquell personatge, Narcís, que es va mirallant-se a les aigües d'un llac també, que eren molt clares i que podien donar-li clarament també, i valgui la redundància, la seva imatge, es va enamorar d'ell mateix. Això ha tingut mala premsa perquè Freud no havia pogut alliberar-se mai de la cultura religiosa. I sembla que Narcís fos pecaminós pel fet d'enamorar-se d'ell mateix. S'ha de dir, i ho hem de dir-ho per primera vegada a la història de la humanitat, els de la psicoestètica, que enamorar-se d'ell mateix, un home, no és un delicte. En tot cas, va venint després. I després que en tindríem de fer també un anàlisi molt profund, a veure on trobem l'home que no està enamorat d'ell mateix. Jo, amb un assaig meu, que es diu Modelar-se la figura, aquells de vosaltres que l'heu llegit, i suposo que l'haureu llegit gairebé tots, doncs ja dic que l'home modern, doncs, més enllà de Freud, perquè Freud això va dir-ho primers d'aquest segle, és un supernarcís. Aquest emblaniment de l'home modern és que col·lectivament, i no és cap frase poètica el que us vaig a dir ara, l'home ha trobat el llac d'una civilització que ni ell podia sospitar, que va des del vídeo al televisor passant per l'automòbil, que ni està preparat, ni la pedagogia està preparada per estar a l'altura d'aquest progrés tècnic. I ha quedat com enlluernat davant d'aquest mirall, i ara no sabem si se'ns morirà, com el Narcís de la història, i llavors esdevindrà una flor i li haurem de posar l'home, si aquella vegada li vam posar Narcís, o bé si ens donarà unes possibilitats grans. El mite de Narcís, doncs, davant d'un mirall, doncs on havia de ser? On es havia de reconèixer? Qui s'ha reconegut si no fos del mirall? És que els contemporanis de Narcís no és que fossin superiors a Narcís, és que ells no es coneixien. Per això l'oracle va dir amb aquell que volia protegir Narcís: el dia que es descobreixi la seva imatge, morirà.
I si no es descobreix mai la imatge, arribarà d'ell. Bé, és lo de l'home. Quan se descobreix la imatge, li entren 1000 neguits. Potser es cursa la seva vida, no arriba bé, però arriba a ser home. Narcís va arribar a tenir la sensació de lo que era un home, abans de convertir-se en una flor. I passem amb el segon mirall. Deixem les èpoques més antigues, aquest mirall de l'edat mitja, per anar potser a grans passes, però que ja ens donen una visió de la història del mirall. La idea primitiva del mirall com a interpretació de l'ànima humana, certs frares que creien més amb la manipulació de l'home que no pas amb la doctrina meravellosa de Crist, varen dir que no eren esperits el que hi havia, ni el meu esperit sortia al mirall. Aquí al mirall, ara en aquest moment, senyores i senyors, m'hi veig la meva cara, però per aquí hi ha d'haver-hi el dimoni. Sempre que et mires al mirall, surt el dimoni. Això vostès han tingut ocasió de constatar-ho. En el nostre sistema pedagògic és rar encara avui dia que no hi hagi algú que et digui oi, sí, mira, jo la meva filla va a un col·legi i li diuen això, no et miris molt al mirall perquè et podria sortir el dimoni. És a dir, això ja fa més de 1000 anys que dura. Barrejar el dimoni, barrejar aquest concepte que l'home no té precís entre el mirall, si veu el seu físic, si veu la seva ànima, que sortia el dimoni. Aquest és un gravat medieval on se veu el dimoni que surt a través del mirall quan aquesta senyora s'està mirallant-se. D'aquests gravats, en els països on hi ha hagut la Santa Inquisició, no n'ha quedat ni un. Aquest gravat és d'origen txec. Els dic això perquè vegin com ha anat la història i què se n'ha destruït de la història. Perquè jo crec que de la història en coneixem molt poca cosa en comparació amb els fets que ha donat la història i la quantitat de fets també que ha creat l'home. Però és un botó de mostra, n'hi ha d'altres, però aquest és un botó de mostra eloqüent, gravat que estic segur que molts de vostès, encara que fos a través de cursos de psicoestètica, ja havien tingut ocasió de conèixer. Va ser necessari que es produís aquest fenomen que ha estat conegut a la història pel Renaixement perquè es pogués trencar el malefici que la societat havia anat creant amb el mirall, malefici que encara dura ara. Aquí hi ha un perruquer que es diu Antoni Tomàs, que té un mirall, o ha tingut fins ara un mirall en una de les seves perruqueries, que jo sempre el recordo amb amor i cal citar-lo cada vegada i haurà de figurar Tomàs, aquest mirall seu, amb una història del mirall, per il·lustre que sigui i per més llocs que es tradueix. Que és un mirall que estava situat pujant unes petites escales, la seva perruqueria doncs queda baixa i per sortir, per entrar, has de baixar i pujar unes escales. I ell, arran de la porta, hi té un mirall. I ve un client, després d'arreglar-se, pagar, surt, i així que arriba al mirall, el mirall abans de sortir, doncs es mira, però es mira de raó. I llavors mira cap a baix, i allà doncs hi ha els perruquers, altres clients, i de tant en tant hi pot haver algun, que potser per aquell moment no té res a fer, s'està mirant el que surt. Si veu que el miren, el primer que fa queda com esparuguit, davant de la influència aquella estranya, com si hagués comès un delicte, com si mirar-se al mirall fos un delicte. Bé, jo estic segur que totes aquelles persones que teniu ocasió de conviure molt amb un mirall, això us deu passar amb freqüència. Que trobar una persona que en el moment que s'està mirant al mirall, per de mirar-se amb naturalitat, i si un altre el veu que el mira, doncs ell té el dret de mirar-se, queda espantat. Són 1000 anys de dir que a través del mirall hi surt el dimoni. Ha creat aquest acte reflex que fa que quedis espantat com si acabessis de cometre un delicte.
Va ser el Renaixement, però, que sembla que van començar a tranquil·litzar-se la gent entorn del mirall. Les moltes aportacions que va fer el Renaixement, a part de tornar-nos a donar un tornar a l'antiguitat clàssica, un voler-la superar, un estar-hi a la pàgina, etc., és que un alemany a Nuremberg, al segle XV, va inventar un tipus de mirall de vidre que es coneixia però era molt dolent i sempre era molt millor aquest polimentat, i els rics naturalment almenys usaven aquest, doncs que donava la imatge amb una exactitud 3 vegades millor que qualsevol mirall polimentat. Els alemanys, potser una mica lents, no van donar-hi massa importància. Però una república extraordinàriament poderosa en aquell moment i molt significativa per la història de la civilització, Venècia, va veure que allò era un prodigi. I tenia la República de Venècia a la vegada una gran indústria del vidre. I va començar a fabricar miralls. Però això ho veurem més tard. Perquè, entretant, també al segle XV es va cometre aquesta barbaritat monstruosa, aquest assassinat col·lectiu que van fer els veïns de Catalunya, els pobles espanyols, anant a conquerir això que en diuen Amèrica i que per vergonya de tots nosaltres haurem de celebrar l'any 92. I a Amèrica hi va haver-hi un frare virtuós que ens en va deixar la història d'allò, Fray Bartolomé de las Casas. I Fray Bartolomé de las Casas, que a més d'explicar-nos la vilesa, el robatori, que no es podrà ser mai perdonat per la història, perquè hi ha coses que la història no poden perdonar. Com aquell que ahir mateix o avui mateix ha acabat de ser jutjat en un tribunal d'Israel, condemnat a mort, perquè era un dels que exterminava jueus a l'Alemanya nazi. I nosaltres aquí, dintre de 4 anys, senyores i senyors, si no aconseguim un grau de maduresa que encara cap de nosaltres dona massa símptomes de tenir, o almenys aquells de nosaltres que diuen dirigir-nos, ens trobarem amb l'oprobi de que haurem de celebrar un delicte que en ple segle XX només mereix, com a mínim, l'oblit. Bé, doncs, de les Cases també ens explica, senyores i senyors, com eren els miralls que tenien aquells indis pobrets que els espanyols van anar a exterminar. Aquells espanyols que en el millor dels casos, diu Bartolomé de las Casas, amb la història de les Índies, el llibre més important, al meu entendre, que per la civilització humana i pel coneixement de l'home s'ha escrit en llengua castellana. Oro que daven els indígenes per alfileres, els alfileres que els espanyols havien après de fabricar dels moros. L'origen etimològic d'alfileres és una paraula ben àrab. I, naturalment, molts d'ells portaven miralls. I el portaven d'una manera meravellosa. No se n'ha trobat ni un de mirall d'aquella civilització. Ni un! Els van robar tots! Ni un es van trobar! Quan allà era costum, entre molta gent d'aquelles civilitzacions, portar un mirall penjat. Després veureu de quina manera ho escriu i amb quin castellà més meravellós ho descriu Fray Bartolomé de las Casas. Portaven el mirall penjat i de tant en tant se'l miraven per veure com anaven de l'ànima. Què deia l'ànima? Què els hi estava dient l'ànima? Se'l miraven. Quan veien aquell mirall que era molt gran, als espanyols se'ls hi feia aigua a la boca i els hi hagueren robat aquell mirall i un altre, fins a l'extrem, que jo passo dies, a vegades sencers, mirant llibres anglesos on hi ha recopilació d'obres de les cultures i de l'art precolombí, i no hi he trobat mai cap mirall. I aprofito
que aquí tenim un erudit, perquè després li preguntaré a Francesc Vicenç a veure si ell recorda haver trobat en un art precolombí un mirall. El mirall que ara jo diré com el descriu el Descases i ens diu que no. I és una autoritat. Penseu que, entre altres coses, ha estat director durant molts anys del Museu de Joan Miró. Estos espejos eran como patenas de cálices, algunas grandes, otras menores, que pesarían 12 ducados, recordant el ducat, la moneda d'or espanyola d'aquella època, y algunas más, y otras menos, los cuales traían colgadas en el cuello con una cuerda, como nosotros traemos un Agnus Dei. Aquesta és la descripció d'un mirall que desgraciadament mai podrem veure, però que ja el teníem. Però hem dit abans que aquella època, justament al segle XV, a Nuremberg es havia inventat un mirall molt més sofisticat i molt més eficaç i que donava la imatge d'una manera molt més clara. Que se n'havien ràpidament apropiat de la idea els venecians i que tenien meravelloses indústries del vidre i amb aquelles indústries del vidre van començar a fabricar miralls. La figura que després comentarem d'aquesta veneciana doncs porta un mirall d'aquests. El segon país, per glòria nostra, on va arribar la indústria del mirall va ser la ciutat de Barcelona, ciutat que tenia molta més categoria en relació a l'època que no la ciutat de Barcelona d'avui dia. Tenia una meravellosa indústria del vidre i, naturalment, aviat va poder reconvertir part d'aquesta indústria en indústria mirallera. Les filigranes que feien els barcelonins d'aquelles èpoques amb el vidre tenien, segons diu un testimoni del segle XVI, però que havia viscut profundament, aquell clàssic castellà que es deia Tirso de Molina, que el citava amb la conferència del mes passat com a creador del mite més divulgat de la literatura de tot el món, el mite de Don Juan. Doncs Tirso de Molina diu en un llibre que es diu El bandolero, que és una biografia novel·lada d'un sant català que es diu Sant Pere Armengol, que va viure al segle XIV, que Barcelona tenia una indústria meravellosa del vidre. Que era meravellós veure que aquella gent podien fer aquells prodigis amb el vidre. I fins i tot arriba a dir una cosa que per altra part val la pena citar aquí, encara que sembla que ens apartem una mica del tema del mirall, però entrem en un tema per nosaltres també molt paraulat, que és el tema del caràcter català. Diu Barcelona, diu Tirso de Molina, amb el bandolero, Barcelona, corte del belicoso principado. Catalunya sempre havia estat un poble guerrer, fins que el Borbó Felip V el va capar. Som un poble capat. I diu més Tirso de Molina, amb una cosa que hauria de figurar en tots aquells que volen ser estudiosos de la manera de ser d'aquest poble nostre. Esmércese esta nación, es refereix a Catalunya, en lo aliñoso y sutil de sus tareas, que para ser tan belicoso, aquest poble, reparando tanto poco la milicia en la delicadeza de las artes, sent la milícia una cosa que hi repara tan poc amb l'art, parece maravilla que pugui fer compatible el seu esperit belicós amb la seva capacitat artística. És evident que podria venir un erudit i dir-nos que Tirso de Molina això ho escrivia al segle XVI i estava descrivint un fet de la vida del sant i una fira que va veure a primers d'any d'un any determinat dintre de la vida del sant que feien els barcelonins d'aquella època per mostrar totes les coses, les vaixelles i la quantitat d'objectes que feien treballant el vidre. Ell ho havia vist al segle XVI, però la tradició venia de lluny i a aquella època la història no evolucionava d'una manera tan ràpida i segurament que aquella fira que Tirso de Molina, que el frare castellà havia vist visitant Barcelona,
era exactament, no gairebé exacta, com aquelles que feien a l'època del sant, de Sant Pere Armengol, que volen descriure en la biografia aquest clàssic de la llengua castellana. Però va arribar al mirall gairebé els mateixos moments que aquella sèrie de senyors que ara ens diran que hi van anar-hi portar una cultura quan els van anar a robar, arribaven també a Amèrica. La història té aquestes coses meravelloses. S'inventa el mirall, aquest prodigi d'un mirall que en si era màgic i que passava a ser el millor psicòleg que havia descobert l'home. D'aquí la gran importància del Renaixement, entre altres coses, que l'home pot aprofundir molt més la seva integritat i la seva autenticitat i descobrir-se molt més perquè té armes més poderoses. Però els espanyols no el coneixien. I robaven i mataven per l'or d'aquells miralls que trobaven. Més tard, això es va, diguem-ne, amorosir, si és aquesta la paraula exacta, perquè els imperis que van venir després ja van portar els miralls que per tirar-ne un nom en direm venecians, els miralls que tenien un bon estanyat, etc., que tenien un vidre molt més ben acabat i més perfecte, el mirall ja amb la interpretació moderna del mirall, i repartien miralls a totes aquelles persones, pobrets, que no sabien qui eren. Li passaven com aquell nen alemany que els pares el havien abandonat i el cultivava el gos. I així s'ha pogut dir que l'imperi britànic es va fer amb l'esquadra i repartint miralls. Aquesta és una frase repetida 50.000 vegades i mai desmentida per ningú. Llavors, doncs, veiem aquesta gran màgia que té el mirall. L'aprofitem, la màgia del mirall. No, la lluita per al mirall, la sabem? No la sabem. Aquí, amb el tercer gravat, és una prostituta veneciana. Enfront dels poders religiosos de l'època, només la prostituta veneciana tenia l'audàcia de mirar-se amb el mirall una mica públicament. De Venècia s'ha pogut dir que va reconvertir fins i tot l'erotisme, perquè com que coincidia també amb el fet que el vidre, al fabricar-se molt millor, es anava posant ja a les finestres, hi havia unes habitacions que resultaven més calentones i les grans cortesanes venecianes van posar miralls per tot arreu i van crear una nova dimensió de l'acte sexual que és ser voyeur de tu mateix. Però una prostituta. Jo l'he tret d'un llibre del Renaixement, aquest gravat, i el mateix autor, un home il·lustríssim, no ho sap. Això dic per un peu que dic una dama veneciana. No és una dama veneciana, perquè sempre que vegin una veneciana d'aquesta època amb unes sabates com aquestes que veuran al costat de la dama, són sabates que en aquell moment només les portaven les prostitutes. Naturalment que en aquell moment a la ciutat de Venècia hi havia declarades com a mínim més de 11.000 prostitutes. Aquestes eren les professionals, perquè després, com en tots els oficis, sempre hi ha qui ho fa a hores extraordinàries i un pla més o menys amateur. I a grans gambades arribem, després de 4.000 anys del mirall dels egipcis, al mirall ja de primers de segles o de finals del segle passat, on el mirall agafa l'ingredient que nosaltres ja l'hem trobat. Aquest és el mirall que hem heredat. I aquest ingredient és la llum elèctrica. La llum elèctrica li dona una altra dimensió al mirall, unes altres possibilitats. Encara em deia aquesta tarda l'Àguiles Papasseit que havia vist un mirall concebut i ideat i adornat per en Gaudí, en el qual hi havia un joc de llums, no? Bé, ja era un mirall del modernisme, ja era un mirall de la nostra època. Havien passat 4.000 anys d'història del mirall, que no la tenim, aquesta història, que ens l'hem de reconstruir a marxes forçades, que com a mínim necessitem, perquè com a mínim, el mínim pudor que hi pot haver-hi una persona qualsevol, l'aprenent d'una perruqueria, aquell que comença a ser sastre. Aquell que comença a ser sastre, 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 aquell que comença a ser s
Jo l'altre dia encara renyava amb un òptic i li deia encara té miralls d'aquells tan petits que quan t'hi poses un ull no pots veure l'altre, que te les has de veure per parts, les ulleres, uns miralls petitets, perquè el senyor rector deia que com més petit era el mirall millor. Hi ha institucions a Barcelona que no tenen miralls. Quan jo em ve una pedagoga a casa meva i la sort tenim que tenim pedagogues també a la nostra associació i em diu, oh, doncs a la meva escola tinc molts miralls. Dic, gràcies a Déu, I l'altre dia, sense citar noms, em deia el fill d'un alcalde que jo ara no me'l miro perquè no em digui res, que havia aconsellat al seu pare que posés a l'Ajuntament miralls. Exacte! Miralls, molts miralls. Perquè fins i tot els delinqüents que han arribat al poder els hi pugui caure la cara de vergonya. Hi ha un refrany a l'idioma castellà que si a mi em diguessin hem de cremar tot el refranyer, aquest refranyer meravellós que va recrear el geni d'aquell jueu que es deia Cervantes, el geni d'aquell jueu que es deia Cervantes que va recrear tot el refranyer castellà, jo el convers. Doncs que si es hagués de destruir tot, i digués, però vostè en pot salvar un, és el que jo deixaria. És el més enigmàtic de tots. És el que el màxim erudit de la màxima acadèmia encara ara no ens podria descriure a quina mena de subterfugis, al·lusions i floritures estranyes es deu referir aquesta frase de la veu popular que diu el espejo y la mujer tratados han de ser. S'ha de saber tractar el mirall. Quantes vegades algun de vostès, i tampoc no miro cap cara, m'ha dit és que jo li tinc com un respecte al mirall. Em fa com una mica de por el mirall. Naturalment, és el millor amic, i un amic, si és sincer, no t'enganya. I veu que a vegades tu no creixes. Després veurem i repassem, encara que sigui en un moment, encara que es faci molt tard, però perdonin perquè el tema s'ho val, i el tema sempre queda curt, perquè és vital per l'home reconstruir-se què és per ell el mirall. Aquest refrany és meravellós. El espejo y la mujer tratados han de ser. I justament són les dues coses que almenys els homes, els mascles, en parlen sempre d'una forma més superficial. De les dones parlen d'un sentit genèric, coses de dones, coses de dones. I ja han acabat el tema. Del mirall, no té cap importància. Possiblement es pogués comprovar que aquesta habilitat que té la dona per conèixer els tipus humans és perquè ella, adaptant aquella frase que d'una manera popular en diem tenir o no tenir hores de vol, la dona té més hores de mirall. Les supersticions dels miralls són moltes. I quedes escruixit veure que pobles que han passat milers d'anys incomunicats, no sabem per quina raó, tenen entre la seva saviesa popular aquesta mateixa expressió que en català diu així: mirall trencat, plors aviat. La tenen els xinesos i els anglesos tenen aquesta expressió. I un dels últims gravats anglesos sobre el mirall que jo he tingut ocasió d'adquirir és una dona que queda com esfereïda perquè se li acaba de trencar el mirall. Perdó, repetiu la frase aquesta del mirall trencat. Sí, un refrany català, que és amb el refranyer català, que diu mirall trencat, plors aviat. Plors de plor, de que hi haurà desgràcies, però en molts llocs miralls trencats, desgràcies aviat, o mirall trencat, desgràcia aviat. El diccionari valencià-català-balear cita, el diccionari que normalment en diem el diccionari d'en Moll, cita les 3 supersticions més característiques que sobre el mirall tenen els països catalans. La primera, l'ordre d'importància no està aquí amb la primera o la segona, i és per anar-la citant una darrere de l'altra. És molt dolent fer que un infant menut es miri dins el mirall
perquè corre el perill de tornar-se boig. Superstició que jo l'he poguda constatar. La segona no l'he constatada mai, devia ser més antiga. La segona diu: a mitjanit del dia de Sant Joan, el qui es posa davant d'un mirall, a les fosques li surt la imatge d'aquell o aquella amb qui ha de casar-se. I la tercera, que quedaria glosada per aquest refrany que dèiem abans: quan es trenca un mirall, fortuïtivament es considera presagi d'una desgràcia important. Quin és l'objecte que normalment nosaltres hem de valer-nos? Que pot tenir fins i tot una tradició supersticiosa tan gran com el mirall. Segons com opinen del mirall, és fàcil jutjar la profunditat d'un autor, o almenys un autor amb un llibre determinat i amb una obra determinada. Per exemple, també es veu que quan l'autor es va fent vell, agafa més respecte pel mirall, li dona més importància. Potser quan era jove el subestimava més. Un autor molt important de Catalunya, Carles Riba, diu, fent un diàleg entre una amiga i un amic: l'amiga, per què et mires tant al mirall? L'amic, per saber si estic content. Només un gran poeta podia pensar això. El meu estimat i venerat Francesc Pujols té una frase de joventut, en la qual jo no hi estic gens d'acord, que diu: pocs homes són tan aduladors com el mirall. Si en lloc de ser un objecte fos un home, enamoraria moltes dones. No el sé veure adulador. Però també fixeu-vos a quin respecte per la importància del mirall. Però és que es pot veure més. Fins i tot moments de transició davant del mirall, de transició ideològica del pensament d'un filòsof, d'un escriptor, d'un novel·lista, etc. Així, l'escriptor anglès Chesterton, quan feia l'Eri per si es feia catòlic o no si es feia, estava en un moment de transició. Chesterton, doncs, va arribar a ser un catòlic militant i practicant i va escriure obres meravelloses. Va deixar en un dels seus escrits aquesta reflexió sobre el mirall. Mirar el mirall és indubtablement un acte poètic i fascinant, però no pot fer-se amb l'objecte de mirar-se un mateix. Ja hi havia, aquí amb aquesta frase, l'home que tenia prou paganisme a sobre per creure que el mirall era centre vital per l'home, però que ja hi començava a haver-hi el religiós que no es volia mirar, o sigui que no crec que sigui descabellat pensar això. Perquè seria bo que tots vostès fessin l'esforç de mirar, anant, com vostès que són gent molt viatgera i que se'n van a Nova York, i que se'n van aquí, i se'n van allà, i no ho dic directament per un per altre, veure qualsevol mena de religió. Per exemple, als Estats Units, quan hi torni a anar, senyora president, vaig visitar unes quantes esglésies de diferents religions i veuran que els uneix una cosa: el no tenir mirall. Allò que a nosaltres ens uneix, que és el mirall, justament, amb ells els uneix no tenir. Les ordres religioses, per què? Perquè és el gran jutge que s'imaginen vostès en una església com fan grans cerimonials i que a vegades jo sóc amic dels rituals humans, però tampoc no ens podem passar de rosca. Volien que el mirall, si tinguessin miralls, els hi dirien com aquell esclau que diu que portaven certs pròcers romans, que quan l'aplaudien i aquell home estava en plena glòria, l'esclau anava darrere i tenia l'obligació de dir-li: noi, escolta, que és mortal, que et moriràs, que la vida són 4 dies, no te'n valis tant. I es volen empalar. Allà on hi ha un mirall, ja, sense que el mirall tingui l'esclavitud, perquè el mirall és un senyor, l'hauríem de tractar sempre de vostè. Senyor mirall, l'hauríem de dir. Doncs tindríem aquest element que ens cridaria l'altre. A vegades algú em diu:
Però com ho fem per crear un gran entrenament sobre l'ús i el maneig del mirall, que no té precedents enlloc, que vostès van a una perruqueria, doncs a París, i amb molts miralls, però no saps com usar-los. L'altre dia em deia, senyor de la... que també és, que avui no ha pogut venir, que vostè ens ha autoritzat perquè és un que no ha pogut venir, el senyor Vela, i em deia, ara comprenc, quan vostè parla del mirall, perquè jo, per exemple, quan vaig a París, a casa del Coach Chanel, i m'hi sento tan confortable, perquè com que hi ha tants miralls, em dona una dimensió meva que sense aquests miralls no la podria tenir. Però no l'exploten. L'exploten a mitges, l'explotem a mitges. Perquè hi ha tantes possibilitats de que ens delati defectes, etc. Però per anar-nos entrenant, ens hem d'anar cultivant fins i tot amb l'art de recollir làmines, imatges, reproduccions de quadres, on el mirall hi sigui un dels protagonistes. Per començar aquesta col·lecció de làmines, que poden arribar a tenir milers, i tampoc valen tants diners, la làmina reproduïda, per veure l'esforç que ha hagut de fer el mateix pintor per reproduir la situació del mirall i l'home que s'hi mira, o la dona, per aquest cas el ser humà que s'hi mira, jo començaria per aquell quadre de Velázquez, que segurament ja se'l van vendre els espanyols perquè els hi feia por perquè hi havia un mirall. I avui dia és a Londres, per vergonya dels que se'l van vendre, que és la Venus del mirall. Aquest és un quadre segurament dels millors de Velázquez i que val la pena tenir-lo reproduït per vegi l'esforç del mirall. Els que se'l van vendre en tenim la prova exacta que ni sabien qui era, perquè diu, el van descriure de la següent manera. Una mujer, un espejo i un niño, i el nen posa unes aletes i escupido, sembla ser. Però bé, però és igual, ja és tota la màgia i aquell és un mirall màgic perquè hi havia un personatge mitològic amb la seva presència. Bé, el mirall de Velázquez, aquell dibuix de Goya, que també és tan fàcil de trobar, que és una vella que es mira al mirall i que hi ha el signe de l'odulació perquè té 3 o 4 cortesans perquè suposa que és una vella princesa o molt rica i que li han de ballar l'ou i li van dir, no, que bé queda, mentre ell es mira al mirall i ella és una vella fastigosa que no s'aguanta, arrugada per tot arreu i es va mirant al mirall i que Goya, amb aquell esperit filosòfic que tenia, que posava frases als seus dibuixos, diu, hasta la muerte! Exacte. I aquell dibuix de Goya, a més, és profètic, perquè abans la gent es moria resant. Ara, o bé llegeix la recepta que li ha recomanat l'últim medicament del metge i a veure què diu, per comptes de resar el Pare Nostre, com Déu mana, doncs va dient això, cura això, i ell fa l'últim diagnòstic, perquè el metge no s'equivoqués. A veure si cura. I llavors fa un estudi sobre el medicament que es prendrà. O sigui que o es mor en pla de 7 ciències, mort gloriosa, aquesta de 7 ciències, o demana el mirall. Perquè justament el mirall, que antigament, quan tothom creia que el mirall reflexava l'ànima, el primer que feien a les cases era tapar tots els miralls. Perquè no sigués que en un joc d'ànimes que van per fora del cos, si la tens a dintre, te la vas guardant, doncs resultés que quan s'amorís el difunt, amb l'ànima del difunt, se t'emportés la teva, que la tens allà més o menys encantada al mirall. Doncs a veure el mirall. Doncs el mort es vol mirar a veure com queda. I no cal dir-ho, que l'expressió més aconsoladora per una família és la més psicoestètica de totes les expressions que ha creat el poble abans que la psicoestètica fos una ciència sistematitzada, que és aquella que quan vas veure el difunt, que bé que ha quedat. I després jo els hi posaria també, per començar la col·lecció, aquell quadre, una reproducció d'aquell quadre d'Antoni, perquè el quadre no el podríem pas comprar, naturalment no tindríem prou diners, cap d'aquests quadres per comprar-lo, no? Que si és que ens el volguéssim vendre, que és Gala davant del mirall, aquell que també és d'inspiració de Velázquez, perquè naturalment les influències també és de la mateixa manera que aquell quadre de Velázquez. Diuen ja els crítics d'art que és d'influència veneciana, perquè ja hi ha el culte al mirall. I quan hi ha el culte al mirall, ja hi ha els amics tradicionals del mirall que hi estan en contra. Possiblement perquè donem tant culte al mirall, tenim tants enemics la psicoestètica. Però visca el mirall. Dit això,
Jo crec que valdria llegir ràpidament perquè es va fer molt tard. Les 14 preguntes que nosaltres ens hem de formular, i ho he dit moltes vegades, repetint-les una vegada més, per veure si, a base de repetir-les, cada vegada ens les anem fent més nostres. Que almenys ens hauríem de plantejar quan tenim una persona davant i que hi tenim també un mirall. Experimenta alguna reacció peculiar quan es mira al mirall? En veure-us la vostra imatge noteu gestos de repressió o inhibició? Sabeu que tot això porta cada pregunta d'aquestes gairebé el temps d'una conferència. Teniu reaccions recriminatives contra algú o alguna cosa? S'us suggereixen vivències de regressió d'altres èpoques de la vostra vida passada? Teniu remordiments o sentiments de culpabilitat? Quina persona o persones amb més freqüència us venen a la memòria quan us mireu al mirall? Us canseu aviat de contemplar-vos? Quin aspecte procureu perfeccionar de la vostra figura? Experimenteu un major optimisme després d'empolainar-vos? Observeu si quan preteneu vellir el vostre semblant, el vostre esperit perd ànim? Necessiteu que entusiasmar tan aviat com us mireu al mirall? Establiu moltes comparacions que us fan sentir frenètic o impacient quan esteu davant del mirall? Sou capaç de descobrir nous i més subtils matisos anímics en el vostre semblant? Procureu que el mirall sigui per al vostre caràcter la base d'una instrucció motivadora, perquè, esclar, si tu no vas servir el mirall d'entrenament, et pots passar molt bé allò que els xinesos diuen que arribi un moment que ja no t'hi coneixes amb el mirall, i aquell moment ja tens a prop la mort. Jo crec que aquell que se sap veure, que sap mantenir-se davant del mirall, doncs, per què no dir, encara que pot semblar una mena de superstició, allarga la seva vida. Però això deixem una mica a l'aire, perquè és llarg el tema del mirall. Però jo el que no voldria és que pogués passar amb els psicoestetes allò que encara fa pocs dies discutíem, i particularment ho discutíem amb la senyora Cervera i també amb el seu marit i també amb en Tomàs. Que ens convertim tots nosaltres en aquell personatge de Pirandello. Val la pena recordar aquest personatge de Pirandello. Pirandello, un gran autor italià de la primera meitat d'aquest segle nostre, que va descriure a través del mirall unes vivències anímiques com cap autor t'havia descrit segurament des d'aquell angle, i d'un angle tan meravellós com en una novel·la seva que es diu Un, no ningú i 100.000. I comença la novel·la amb un senyor que es mira amb un mirall. I la seva dona, el mira que el mira, diu: que et mires? Que tens el nas tort? I diu: no, tort, em miro els forats del nas. Jo tort del nas, diu el personatge de Pirandello. Què dius, el nas tort? Jo no tinc tort, el nas. Jo tinc el nas tort, tu tens el nas tort. Li diu la dona amb aquella forma categòrica que tenen les dones quan saben una cosa és cert, i que tens la raó, encara que l'altra, doncs, tu tens el nas tort. Que el nas tort? Jo no tinc el nas tort. Tens el nas tort. I l'altre es torna a mirar al mirall i efectivament troba que té el nas tort. I aquell home li entra el trauma, perquè diu: un home que té quasi 30 anys i que ha arribat a quasi a 30 anys i encara no sabia que tenia el nas tort. I aquell home que es creia que ell es dominava interiorment i que coneixia els altres i que es coneixia ell de meravella, perquè sempre havia anat de dintre d'ell mateix, i que, entre altres coses, encara no s'havia donat que tenia el nas tort. I tinc el nas tort. I els altres també potser els hi passa. I trobava un amic pel carrer i deia: vostè té una piga aquí. Ja sap que té una piga aquí, per veure si aquell també no sabia que tenia la piga, per veure si és que la gent es va tornar boig de no haver-se descobert el mirall. En contra de lo que deia aquella tradició catalana, que quan poses un nen davant del mirall corre el perill de tornar-se boig, l'home corre el perill de tornar-se boig o de ser un no ningú quan no ha fet un anàlisi profund del mirall. Nosaltres que, particularment molts de vostès, perquè jo no tinc més mirall que el mirall reconstruït de Roma, però quan molts de vostès que tenen luxosos miralls pogués passar-los el drama de Pirandello o del personatge de Pirandello, seria terrible i seria un fracàs científic de la psicoestètica. A més coneixement del mirall, més domini de la ciència psicoestètica. I
veuran que vostès i jo mateix sobre el mirall estem a les beceroles. Hi ha poders fàctics, per dir-ho una frase de moda, que són enemics del mirall, perquè només el mirall, no el psicòleg, el mirall, et dona la mesura de tu mateix. No hi ha cap test d'intel·ligència tan perfecte com el mirall. L'ase, i no l'ase de l'espècie ase, sinó l'ase-ase, que és l'home quan és ase, i valgui el joc de la paraula ase, quan se mira el mirall, s'ho veu d'un bon tros. Suposo que es devia haver hagut de mirar moltes vegades al mirall ell, i devia haver vist en miralls molts milers de catalans aquell escriptor empordanès que es deia Josep Pla, quan deia en un país d'ulls bullits com Catalunya, i mireu que n'hi ha d'ulls bullits, pensar que Francesc Cambó tenia uns ulls tan expressius. Quants anys tardarà Catalunya a poder tenir uns ulls tan expressius? I Inestava era el seu enamorat, com els de Francesc Cambó. Bé, doncs, si tens els ulls de peix bullit, si els ulls et surten del cap, què ens diu el mirall? Ens diu tantes coses. Per què no l'usem? Per què? Per què el convertim en un fals adulador? Fixi's que la civilització moderna, la necessitat que ha tingut de posar una capa de tabac a molts miralls, perquè l'home ja no els pot resistir. Què deu dir, per exemple, a Rússia el senyor Gorbachev quan es deu veure darrere el retrat retocat que li han tret el desig que té al front i després ell quan se mira amb el mirall, penseu que el Kremlin, imagineu-vos que el Kremlin tinguin la bona intenció, que suposo que la deuen tenir. Després li preguntarem a en Francesc Vicenç si la tenen de tenir miralls. Doncs, i es deu veure que ell té aquella taca, aquell desig i el culte a la personalitat que per altra part volien destruir amb l'Stalin, ja li han destruït de la seva fotografia i li camuflen la taca. Qui és sinó el mirall? I te l'afuselin el mirall! No el poden afusellar. Ja és nostre, ja el tenim. I amb ell la civilització. Moltes gràcies. Visca!